El 28 de novembre de 2014 es va inaugurar un dels equipaments més utilitzats d'Olot, a Plaça Mercat. En aquell moment els sistemes de refrigeració i climatització no havien avançat tant com ara i per això al cap de 8 anys necessiten una reforma per cobrir les necessitats dels 22 punts de venda de l'equipament. A través d'una nova convocatòria dels fons econòmics de la Unió Europea, els Next Generation, l'Ajuntament d'Olot ha decidit presentar-se per tal de millorar l'eficiència energètica de les instal·lacions. Pretenen eliminar les fonts d'emissió de calor i reforçar el sistema de refrigeració de cada una de les parades. I el que es planteja en aquest fons de Next Generation és poder treure tots aquests equips de fred i que s'instal·lin a la teulada de l'edifici. D'aquesta manera concentrem, com dic, totes aquestes instal·lacions i amb això aconseguim o aconseguiríem dues coses, no? La primera, que tota l'emissió de calor que fan aquestes màquines doncs redueixin la sensació de calor que hi ha en la plaça Mercat i que, per tant, la climatització de l'equipament millori i sigui doncs, més rendible i més eficient, perquè deixaran d'emetre aquesta calor totes aquestes màquines de les 22, de les 22 parades. I la segona cosa que aconseguirem és eficiència energètica, evidentment, i per tant farem un edifici molt més sostenible. La millora de l'eficiència energètica a la plaça Mercat també inclou una millor climatització interior de l'equipament. Això permetrà que els clients hi estiguin més bé, especialment durant els mesos d'estiu. S'instal·larà un sistema de refrigeració més potent, unes millores que tenen un cost de 315.974 euros, un pressupost finançable amb el 80% de la subvenció dels fons Next Generation. Aquesta és una subvenció que presentem com a Ajuntament, que som els titulars de l'equipament, però d'acord amb els placers, amb un pressupost de 315.000 euros i dels quals, si ens donen la subvenció, que és un 80%, doncs els placers, els 22 placers, assumirien aquest 20% que faltaria. I per tant podríem completar una actuació que ja fa temps que amb els placers n'estem parlant i que, com dic, seria molt, molt interessant per la plaça Mercat. En relació amb l'eficiència energètica de la plaça Mercat, fa unes setmanes es va produir un tall important de llum que va deixar l'edifici gairebé inoperatiu durant tot un matí. El president dels placers, Jordi Vilarrasa, explica que aquesta situació no havia passat mai i que ja compten amb un generador perquè no es torni a repetir. Un instal·lat i ara doncs estem, pensa que en 8 anys ens ha passat un cop, no havia passat mai, i tampoc ens hem esbarat, vull dir, ho vam fer de la manera que vam poder, però la veritat que doncs, ja tenim un generador que per la part comunitària doncs, és molt fàcil, tot anava, vull dir, mai vam perdre el fred del producte perquè totes les cambres comunitàries doncs, el generador que tenim es va engegar, però la part d'aquesta que és més difícil, que clar, 22 parades a connectar cada generador, doncs això és més complicat, no? Però ara amb l'empresa doncs ho estem mirant i és fàcil que quan marxi el llum o quan d'això doncs no torni a passar que el que ens va passar. Es preveu que els treballs de millora del sistema de fred industrial i la climatització de la plaça Mercat comencin durant el segon trimestre del 2023. S'espera que es facin en dies que no afectin a l'activitat de la plaça, preferiblement els diumenges.